tenim molta de gent que durant molt de temps ha fet una bona feina en matèria sociosanitària i en matèria de llei de dependència i els hem de facilitar i ajudar a que acreditin aquesta experiència i que tinguin un títol. I per tant aquest és un dels objectius que tenim.